I precisament el Col·legi de Farmacèutics de València ha activat la seva campanya d'autoprotecció en cas que s'active un avís roig i recorda quins consells cal seguir amb les altes temperatures. Quan es dispara la calor, el Col·legi de Farmacèutics de València posa en guàrdia els associats. El col·legi ens envia tots els matins a les poblacions que tenim alerta roja les indicacions. Perquè es preveuen altes temperatures en els pròxims dies i cal recordar alguns consells que la població té empolsegats. Si fa molta calor, tindrem que protegir-se des de casa. Ropa ligera más que cubierta, más que manga larga, que dicen que sería mejor, pero a mí me encanta el calor. Sí, i a més... Que quan estiguen fora estiguen a l'ombra, que a més tinguin en compte els medicaments que tomen, perquè molts medicaments com són diürètics o uns altres poden donar més pèrdua de líquids. A les farmàcies trobaran estos ventalls amb els consells bàsics al mateix temps que es recomana fer servir protector solar i beure no sols aigua, també preparats que recuperen els electròlits perduts amb la sudoració.